L'original titulat No deixis que et domini, obra del veí de Balaguer, Marc Sol, de 18 anys d'edat, ha resultat el guanyador de la 7a edició del concurs de cartells antitabac, organitzat per la Mesa de Salut Jove de la Noguera i coordinat per l'Oficina Jove del Consell Comarcal. Els dos cartells finalistes restants han estat l'obra titulada Fumar queda escrit als pulmons, elaborat per 6 alumnes de primer d'ESO de l'Institut dels Planells d'Artesa de Segre, i el cartell que porta per lema Ja n'hi ha prou, digues no, a càrrec de la balaguerina Genoveva Comelles, d'11 anys d'edat. El cartell guanyador s'ha endut un premi consistent en un xec regal de 150 euros bescanviables en material esportiu i apareixerà a les campanyes comarcals dels propers mesos contra el consum de tabac. Els dos finalistes s'han endut cadascun d'ells un altre xec de 100 euros per a la mateixa finalitat. Convocar aquest premi respon a la voluntat de conscienciar el jovent dels riscos que comporta el consum de tabac i els efectes nocius que té per a la salut, per evitar-ne el consum. Aquest any s'han presentat al concurs una vintena de cartells. L'organització s'ha mostrat satisfeta de l'increment d'originals rebuts. Recordem que l'objectiu és prevenir i conscienciar els joves sobre els riscos que comporta el fet de consumir tabac, i aquest any estem especialment orgullosos perquè hem vist com s'incrementava la participació, en part gràcies una mica als canvis que hem introduït en el concurs, unes novetats que van encarades bàsicament en el fet d'obrir la participació del concurs a tots els joves de la comarca de 10 a 20 anys, estudiïn o no estudiïn a la comarca o directament que hagin abandonat els estudis, perquè també és possible aquesta opció, no? Volíem obrir-ho a tots els joves, no? I finalment sembla que l'aposta ha sortit bé i s'ha incrementat la participació. L'acte de lliurament de premis s'ha dut a terme aquest dimarts a la sala d'actes del Consell Comarcal de Noguera, coincidint amb els actes que se celebren aquests dies amb motiu del Dia Mundial Sense Tabac. El president del Consell Comarcal de Noguera, Miquel Plensa, que ha presidit l'acte, ha subratllat que la prevenció entre el jovent és bàsica per fer front al tabaquisme. Per nosaltres és molt important, no?, aquesta prevenció, sobretot entre la població més jove, perquè no comencin ja a fumar, i doncs també donem aquests premis econòmics i també bosses d'esports, perquè creiem que també una de les maneres de previndre que s'iniciï en el tabaquisme és aquesta, practicant esport. Les obres presentades en aquesta edició estan exposades des de fa una setmana a l'Oficina Jove de la Noguera, juntament amb els cartells guanyadors de les anteriors edicions. La mostra es podrà veure fins aquest proper divendres, dia 2 de juny.